El meu nom és Ricard Huerta i venia a parlar-vos del tema dels feminismes i les dones artistes. Tradicionalment, l'art fet per dones ha estat absent dels circuits comercials i dels grans museus. Al llarg de la història, molt poques dones han sigut visibles com a creadores d'art. De fet, si preguntem, probablement la majoria només coneix alguns casos puntuals, com ara Frida Kahlo, que s'ha convertit en una veritable icona de l'art fet per dones. Però les coses han canviat molt en aquest segle XXI i ara mateix ja podem comprovar que la majoria de centres d'art programen exposicions d'artistes dones que fan art i que mostren aquest art en els museus i els espais artístics. En aquesta píndola Second Round ens centrarem en artistes dones que exposen al Museu Virtual Museari, un espai reivindicatiu i tecnològic que podeu visitar en qualsevol moment des d'un dispositiu digital amb accés a internet. Museari és un museu virtual que defensa els drets humans i la diversitat sexual mitjançant l'art, la història i l'educació. Museari és una institució permanent, sense ànim de lucre, al servei de la societat i oberta al públic que adquirix, conserva, estudia, exposa i difon el seu patrimoni. Els objectius principals de Museari són la promoció de l'educació artística i de la història com a instruments fonamentals per a la defensa dels drets humans, amb un èmfasi especial en el respecte a la diversitat sexual i als feminismes. El professorat i l'alumnat de secundària disposa a Museari d'exposicions per a poder treballar a l'aula les qüestions dels feminismes i l'art fet per dones mitjançant l'obra d'artistes de diferents països. Entre les artistes internacionals que exposen a Museari, les dones són conegudes per la seva important tasca de reivindicació des dels feminismes. Fem un repàs per a algunes dones artistes que podeu trobar al Museu Online Museari per tal de treballar aquestes qüestions a l'aula. Teniu l'opció d'entrar a Museari tant per la web museari.com com a través de xarxes Facebook, Instagram, Twitter. Comencem amb les artistes. Remé Tomàs és ceramista i il·lustradora. La seva geografia particular està molt vinculada a la comarca valenciana de la Vall d'Albaida, on viu i treballa. Carme Vidal pinta les seues realitats analitzant el paisatge i escrutant-lo com si es tractés d'un intens i delicat bodegó. Noran Carola, d'origen argentí, però fa molts anys que viu a Barcelona, ens presenta Ferida, que fa referència al procés creatiu on la fotografia i el vídeo es constitueixen en una ferida metafòrica. El discurs té el seu fons real en els dolorosos fets de les desaparicions d'homes i dones en Río de la Plata, a l'Argentina de la dictadura dels anys 70 i 80. Una constant recerca de l'Oli Soto és el desteixit, que atribueix a les seues obres un joc d'aparences, aspirant a desbordar la imatge plana com si s'enlairés i sortís per capes sense deixar escapar les idees. Maribel Domènech utilitza com a mitjà el vestit, que es constitueix com una segona pell que pot reflectir el que sentim. Ella desenvolupa la idea del vestit com un mitjà de comunicació. Anna Ruiz Sospedra fa servir sempre la figura humana, que li permet un diàleg més directe amb l'espectador i la situa generalment en l'espai públic on conviu durant un temps amb el vianant, interrompent així la seva quotidianitat. Olga Olivera Tabeni ens parla de la higiene del cos que implica procediments complexos a escala social, accions que convé de construir. Es tracta així d'un procés subversiu i de rebel·lió, d'una antineteja. Anna Navarrete, en el treball Nacional 340, ens parla d'un lloc de trànsit massiu de mercaderies i cossos, amb empreses, cadenes de serveis i prostíbuls. Aquesta carretera permet entendre com els cossos de les dones són una mercaderia que produeix alts beneficis. Marc Llop explica els discursos de les construccions de gènere de qui necessita sortir de la dicotomia dona-home i també, d'una manera específica, l'evolució dels cossos de les persones trans. Marc Morón parla de temàtiques que li interessen i tenen a veure amb el cos, els éssers humans i les condicions de l'existència en el segle XXI.
Per a Sara Corahone és important la recuperació de la memòria i de les imatges perquè és crucial evitar la superficialitat del judici i més en un context de definició de les identitats i les orientacions sexuals. La majoria de personatges que apareixen en l'obra de Lucía Marrades són trans o genderqueer, gènere no binari, que exhibeixen cossos excessius sense complexes, amb una intencionalitat de lluita contra la tirania de la imatge i dels cànons socials imposats. Ana María Estallano ens parla de les preocupacions per les qüestions del gènere i l'empoderament de dones i persones trans que constitueixen el centre de les seves obres. El treball de Natividad Navalón parteix de la metàfora d'indigència, que és, en el fons, una forma de comprendre a la dona, però, sobretot, una forma de comprendre'ns a nosaltres mateixos. En les fotografies d'Eva Màñez, que presenta Museari, tot i la gran discriminació que pateix el col·lectiu LGTB al Perú, tots els anys a la ciutat de Cusco, un grup de transsexuals és convidat perquè ballen en honor a la Verge de Copacabana, una dansa boliviana anomenada Morenada. Memòries aïllades, de Daniasa Curbelo, és el títol d'un documental a partir del qual s'ha construït un marc virtual i artístic d'investigació i creació des de la dissidència i l'alteritat trans a Canàries. El treball de Yolanda Herranz ens submergeix en un poderós relat visual on proposa una reflexió sobre el concepte d'identitat i del sentir de l'existència, aproximant-se a aquestes preocupacions a través d'una selecció d'autorretrats. El projecte Follar-se la ciutat es redefinix la ciutat com un parc de joc sexual per a la invasora, un personatge creat per orgia, i en aquest treball s'inverteixen dicotomies com ara actiu-passiu, públic-privat, masculí-femení. De l'obra de Maria Macedo destaquem la faceta que desenvolupa a través de la performance, amb una mirada reivindicativa de la negritud i la lluita de les dones. Pilar Viviente, artista intel·lectual i polifacètica, treballa amb la música i l'expressió corporal. Des de fa un temps desenvolupa en la seva obra el concepte rodet o rodete, tan present en els tocalls de les dones íberes. Laerte Coutinho, dibuixant brasilera, amb una trajectòria molt impregnada per la historieta gràfica, en la seva exposició per Museari ens presenta el personatge de Muriel, que decideix treballar en la prostitució. El seu humor i la seva ironia contrasten amb la densitat del missatge que transmet. El treball de Mau Montleón es proposa reclamar espai per a dones des d'una òptica feminista, utilitzant diversos mitjans interdisciplinars com l'art públic, la videoinstal·lació o l'activisme polític. En el treball de Susi Vargas, les imatges parlen del món íntim i sagrat, dels espais conquerits que ens pertanyen, en l'absoluta nuesa de qui no amaga o pretén ocultar. Traje humano, vestit humà, de l'artista Man Yu, és una proposta artística que aprofundeix en la dualitat del que és tangible i l'intangible, el visible i l'invisible, el físic i l'immaterial de l'ésser humà. De manera ambigua, Maria Zàrraga representa vinyetes oníriques, instants fugaços que il·lustren allò recòndit de la nostra memòria. Vicky Rubio, lesbiana i feminista, autora de còmics com ara Les Vilais, que porta més de 10 anys publicant-se per internet, s'ha convertit en el primer còmic publicat i amb continuïtat amb temàtica lèsbica a Xile. En la investigació de Xus Francesc, els darrers anys es parteix de fotografies que documenten la seva obra processual exposada a la natura. Per a la Rulla, intimitat és allò més interior. Si elevem aquesta intimitat a pública, la privacitat desapareix i el que queda és la vulnerabilitat de cadascú que s'ha exposat. En la sèrie que Núria López Torres presenta a Museari, ens parla de l'homosexualitat en Iran, on està castigada amb la mort, però la transsexualitat només es considera una malaltia que es pot solucionar amb una operació de canvi de sexe. Aquesta és una sortida desesperada de molts homosexuals que prenen la decisió de canviar de sexe per sentir-se segurs i emparats per la llei.
Marta Pujades ens proposa una exploració del cos masculí mediat per l'imaginari del ballet, que permet visibilitzar algunes de les inquietuds, fòbies i reptes vinculats a les identitats de gènere. I ja per acabar, us animem a visitar Museari a la web museari.com per poder generar activitats creatives i multidisciplinars, ja que les exposicions de Museari són gratuïtes i d'accés lliure i estan pensades per poder ser vistes a qualsevol dispositiu. Moltes gràcies.